Molt bé. Estàvem comentant una mica el nou edifici, no? I llavors veure, per exemple, el primer tema, la xapa de façana funciona bé, no funciona bé, en determinades hores sí que funciona, en altres no. Com ho veus, això? Pel que fa a la temperatura bé, jo crec que a dins de les aules fa calor, però el que es nota que en altres llocs, com està al l'altre edifici, doncs la temperatura baixa una mica, però no es protegeix del sol. Aquesta és la pega que tenim. No es protegeix del sol quan el sol va tan baix, que l'hivern és recte i aleshores tenim alguns problemes per col·locar-nos, veure on ens col·loquem, no? Tot canvia de lloc, però per la temperatura es funciona bé. A l'estiu, quan ve la primavera ja no estem afectats per aquest temps. I us resta visió? No, això sí que no. La veritat és que veiem com si no hi haguessin reixes, arriba un moment que ja no les veus, no? I tens una finestra com si fos una finestra sense la reixa, és a dir que això, la visió, zero, i crec que no ens resta gens. I al posar la xapa, la visió que es veu des de fora cap a dintre, diguéssim, és algo que us trenca l'esquema o ho teniu com algo normal? Sí, des de fora, vols dir, quan estem aquí al pati i mirem les aules, no les veiem, no, la veritat és que no es tracta de dir, ho hem prioritzat molt bé. Jo crec que li dona un aspecte a la façana, a nosaltres ens agrada, la veritat és que ens agrada força. A mi m'agrada més aquest col·le perquè a l'altre els vestidors eren molt petits i estaven molt apretinats. I la forma, us agrada? Sí. Què us recorda? Què us recorda la forma de l'edifici? No sé, el mar. El mar? Per què? Per la façana aquesta, que està feta com... I el que no és la xapa, el que són tot l'edifici, aquests quadradets o... Això us recorda alguna cosa o...? Els colors? Quins colors? Quins colors? Marrons, verds, blancs, gris... I ja us agraden aquests colors o haguéssiu preferit vermells o... millor verd?